Són les 11 i encara estem encara no hem arribat al refugi. La qüestió és que no tenien crampons i fins que no han trobat crampons, doncs la cosa pintava molt malament. Al final hem arribat a un refugi, a la casa d'un senyor que havia anat a l'Everest, i allà ens ha deixat uns crampons cutrillos, cutrillos, però que si han fet l'Everest suposo que també podran fer el Pedraforca. Anem a veure què passa. Bueno, anem al coll de Verdet, que està allà dalt. I d'allà al Pedraforca. Bueno, ja hem arribat al refugi i ara tirem cap amunt. A veure si, com diu el Calleja, esto acaba en rescate. Aquest no sé si és el segon o el tercer. I ara comença una part facileta fins a arribar al coll de Verdet i després ja començarà la grimpada guapa. Ara tirarem cap a dalt. Ja hem arribat al coll de Verdet. Ara acaba lo fàcil i comença lo difícil. I el Toni aquí amb la seva super reserva d'aigua de camellos. Ja estem aquí dalt del coll de Verdet i la cosa es posa xungueta, xungueta. Hi ha molta boira, fred que pela, i ara començarem a pujar per tot el seguit de canals que porten al cim i a veure què tal està. Portem el piolet a punt, crampons preparats i a l'ataque. Hi ha molta boira, fot un ventet i aquí no se ve una mierda. Fot fred i està nevant una mica, neu granulada. Ja veurem. Ja veurem com s'acaba això. Bueno, aquí sembla que la boira ha passat. Hem passat un passet una mica xunguito, però bé, bé. Ja no tenim boira i ara aquí tenim ja la canaleta. Aquesta canal. Aquí arriba la canal aquella. Bueno, aquí estan dubtant si posar crampons o no. I la veritat és que jo els hagués posat. Però ara ja estem arribant. A veure si tenim que tornar a baixar una altra vegada pel mateix lloc. Seria fumut. Ja està el Toni. Hi ha crampons, tampoc? Per què? Vull. Sembla que hem arribat a un pas una mica així en retorno. Que ara anem a intentar, a veure si amb els crampons posats podem pujar-ho cap amunt. Aquí hi ha una cinta per poder-se encordar, hi ha una petita reunió, que no sé si aguantaria anar a fer una bona estrabada, però sempre podria servir d'algo. De moment anem a posar els crampons i a veure què tal. Bueno, estem fent una maniobra de lo més estranya per assegurar el Toni. Eh? Que el Toni aquí s'ha quedat pillat i no pot pujar. Cuidado que lo chungo del todo encara no está, ¿eh? ¿Ya? Allá arriba, allá arriba. Amb aquesta assegurança precària que hem inventat aquí. Bueno, si era complicat, ara encara ho tenim més complicadillo.
perquè el Toni resulta que no es pot posar els crampons aquests que li han deixat. No hi ha manera. I vull, intentarem pujar amb el Toni sense crampons. Sí, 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 assegurat. Asseguradíssim. Què passa, campions? Allò que hem fet és el cim nord. El que farem ara és el cim nord. Clar. Hem fet el cim nord. Si no l'hem arribat a fer, no hem pujat al cim nord encara. Què dius? El cim nord està darrere meu. Bueno, que ja arribem al cim nord. El Toni diu que no, però ara arribem al cim nord. No, anem al Pollo, sóc. I mitja horeta més a tres quarts i el Pedro. Bueno, ho hem aconseguit al final. El Toni sense crampons. Això ha sigut una marranada. El Toni sense crampons, jo estirant. I al final... mira on hem arribat al Pedraforca. T'ha costat una mica. Durillo, durillo. Però ja hi som. Aquí tenim... ha sigut una mica xungo. Però ho hem fet. No es veu? No sé, una mierda. Bueno, ara dinarem i baixarem per la Tàrtega. Bueno, són les 5 i mitja i d'aquí un parell d'horetes ja estarem una altra vegada al refugi. Con la missió complida! Bueno, ja fa un ratet que hem deixat el cim a dalt. Sembla que hàgim acabat de patir, però encara no. Perquè la baixada aquesta... la neu està molt suelta, hi ha trossos que no hi ha res de neu. I, clar, patina mogollon. Que s'acaba, que s'acaba. Ui, com tinc el cul. Ai, ai, ai. Molt bé, eh? Fot mig quilòmetre que baixem en Culembagen.